En una cerimònia al Palau de Pedralbes de Barcelona, l'Ajuntament de Viladecans ha estat reconegut amb el segell InfoParticipa, que premia els portals web d'ajuntaments catalans que es distingeixen per la seva qualitat i transparència. Un total de 48 municipis han rebut aquest guardó, que otorga el Laboratori de Periodisme i Comunicació per la Ciutadania Plural de la Universitat Autònoma de Barcelona. Sí, un dels esforços que estem fent des dels ajuntaments i les administracions en general és incrementar la capacitat d'explicar-li als ciutadans com es gestionen els recursos, com es composen els ajuntaments, és a dir, això que s'anomena transparència, que no és més que posar fàcil que el ciutadà conegui la despesa municipal, com s'estructura, com es fa els serveis municipals, com funcionen la capacitat de resposta, i aquest és l'esforç que estem fent des de l'Ajuntament de Viladecans i és l'esforç que avui ens han premiat. Altres ajuntaments de la comarca, com Vallirana, Gavà, Sant Climent, Olesa, Begues i Sant Boi, han aconseguit també el segell InfoParticipa, i especialment Esplugues i Sant Feliu de Llobregat, que han assolit la màxima puntuació.